Clínica Dental Riu, una clínica familiar. Atención personalizada en todo tipo de especialidades. Atendemos urgencias, financiación a medida. Ven a conocernos, estamos en la Plaza de las Palmeras, justo enfrente del Ayuntamiento. Y recuerda, la primera visita es totalmente gratuita. Clínica Dental Riu, y sonríele a la vida. Les instal·lacions del Club Petanca Martorell han sigut l'escenari de la primera jornada de la Lliga Catalana de Petanca Inclusiva, una competició que enguany bat rècords amb la participació de 20 tripletes. Una jornada que s'ha desenvolupat en un ambient d'esportivitat i inclusió. Bueno, nosaltres des de la federació creiem que és una lliga molt necessària, no? Perquè en molts casos trobem esportistes que tenen discapacitat però no són prous com per fer una lliga pròpia i d'aquesta manera, pues, en primer lloc, aconseguim que participi molta més gent i, segon lloc, pues, incluïm aquestes persones amb discapacitat dintre de la pràctica esportiva. Sara Gutiérrez, directora tècnica de la Federació Catalana d'Esports amb Discapacitat Física, ha destacat la particularitat d'aquesta competició. Que és una, bueno, la particularitat que té és que tots els equips que participen almenys ha d'haver una persona amb discapacitat. Dolores Carballido, presidenta del Club Petanca Martorell, ha explicat que aquests 30 triplets venen de diferents localitats i la importància de que aquest any la Lliga es faci a la nostra ciutat. Pues molt bé, perquè a més ja portem 3 anys celebrant la Lliga en cursiva dintre del club, tenim un equip i bueno, aquest any ha sigut el començament de Lliga aquí en el club. La Federació Catalana d'Esports de Persones amb Discapacitat Física, organitzadora de l'esdeveniment, ha previst una competició que continuarà el 14 de desembre al Club Petanca Sants. A més, la federació compta amb més esports adaptats com futbol, natació o bàsquet. I si algú està interessat en participar, pot informar-se a través de les seves xarxes socials. Les xarxes socials són l'Instagram, estem com a Esport Adaptat, després també tenim Twitter com a FCEDF i també tenim Telegram i penso que ja està. Respecte a la petanca, amb més equips inscrits que mai, aquesta edició es presenta com una oportunitat única per reforçar l'esport inclusiu a Catalunya.